Fa uns dies es va realitzar una nova xerrada del cicle Talent Local de Cardedeu al Món, que pretén que descobrim a gent important que ha viscut o treballat a Cardedeu. El talent local el que pretén és que descobrim aquells valors que tenim del nostre poble i que no coneixem. Allò que passa que diu que ningú és profeta a casa seva, doncs ens passa amb molta gent vinculada al nostre poble. Aquesta setmana ens ha portat a Miquel Escursell, president de Xocoa, una empresa que antigament tenia la seva seu a Cardedeu. Miquel Escursell és ja... Quarta generació de forners, pastissers, xocolaters i de tot una mica. O sigui, des del 1897 estem vinculats en aquest negoci. Encara que, a part de xocolata, segons ell... No, nosaltres flirtegem amb tot el que es mou. O sigui, per norma, no ens tanquem mai a res. Tot seguit, el públic va tenir temps per preguntar-li qualsevol curiositat o dubte que tinguessin sobre la xocolata i la seva feina. I aleshores això, clar, això fa que... Tu vas a Suïssa, menges un xocolata d'avellanes, és el millor xocolata d'avellanes que puguis menjar. La propera entrevista al talent local serà el dia 2 de setembre i serà a Aureli Altimira, preparador físic del Futbol Club Barcelona.